Hola des de Ganàpia Informàtica. Avui aprendrem a fer una partició a MacOS X Sierra, Mac 10.13, per poder fer una arrencada dual amb una distribució Linux, en el meu cas, Debian. Això ens permetrà una manera de treure el màxim profit d'aquest iMac, que data de finals de 2009 i que, tot i no acceptar cap més actualització d'Apple per ser obsolet ni manteniment dels seus serveis tècnics, encara funciona molt bé. Primer de tot ens preparem per treballar. Anem al nostre servidor d'internet i baixem la distribució Linux, la imatge de la distribució que desitgem, en el meu cas Debian. Un cop la imatge baixada, la posem a l'escriptori. Baixem Balena Etcher, que ens permetrà crear una clau arrencable, i Refin, que és un menú gràfic que ens permetrà d'una distribució Apple a una distribució Linux. Creem la clau arrencable amb Balena Etcher. Seguiu el menú, és molt intuïtiu i és molt fàcil. Un cop acabat, anirem a Utilitat de discos, on crearem dues particions. Una d'un mínim de 40 GB, on instal·larem Linux, d'un format MS2 FAT, esperem, i després en crearem una altra d'una extensió com la mateixa que la nostra memòria RAM, en el meu cas per exemple 16 GB, també de format MS2 FAT i que li direm swap, que vol dir zona d'intercanvi. Serà la zona entre Linux i Mac. Reiniciem el nostre ordinador apretant la tecla Alt triem el disc de la dreta i aquí comença la instal·lació, on se'ns demana la llengua, el català, la regió on som, que pot ser Andorra, França, Espanya o Itàlia, i d'on volem rebre els paquets, que no sempre té per què correspondre a l'estat on som, potser hi ha un lloc més a la vora i que ens convé més. Aquí hi ha el Wi-Fi, agafeu el vostre i la contrasenya, el nom de l'usuari amb la contrasenya i la partició. Penseu en les dues particions que hem fet i trieu la més gran per instal·lar Linux. En zona de transacció l'instal·lem allà, que hi ha una barra, i el format és X4. La zona d'intercanvi correspon a la zona petita, zona d'intercanvi s'anomena, i un cop fet cliquem d'acord. Comprovem que tot estigui bé, no confoneu la zona d'instal·lació del Linux amb la on està el Mac, ja es veu, i diem a tot que sí. Aquí tenim la instal·lació bàsica i una llista d'escriptoris gràfics, dels quals jo n'he triat un, Gnome. Un cop la configuració acabada, esperem que tots els paquets s'hagin instal·lat i que l'ordinador es reiniciï. Vet aquí la pàgina de benvinguda de Debian 12. Abans de configurar Debian, però, reiniciarem el nostre equip per entrar a recuperació de Mac i des d'allà instal·lar el menú gràfic Refin, que ens permetrà de triar la distribució que volem a l'engegar l'ordinador. Esperem que la imatge del disc dur aparegui. Cliquem i apretem al mateix temps les tecles CMD
I així arribarem a la recuperació del Mac. Això. Primer de tot anem a la terminal i d'allà el que farem és desconnectar el sistema de seguretat, perquè a partir de XR el Mac té aquest sistema que impedeix de manipular la distribució. Reiniciem després i tornem a la terminal per poder instal·lar el Refin. Per això entrem en els volums i cliquem. Penseu que el teclat que apareix aquí és el teclat anglès-americà i que els que, com jo, tenim un AZERTY francès, doncs la A es troba en el lloc de la Q. Aquest és el moment de posar la clau on teníem el programa Refin. Entrem en el volum, entrem a Refin, LS, i veiem aquesta línia, la copiem i entrem a l'interior. I a l'interior hi ha el Refin install, que és el que copiarem, /refin-install, per instal·lar el Refin. Un cop acabada la instal·lació, tanquem la terminal, accionem la seguretat i reiniciem l'ordinador. Com aquí veiem, la part gràfica, i triem Mac. I vet aquí, ja hi som, entrem la contrasenya i ja està. I veiem que tenim els dos sistemes operatius en el nostre ordinador. I bé, espero que aquest tutorial us ha interessat. Si teniu algun problema o dificultat o bé voleu proposar temes que us agradaria veure en tutorial, no dubteu en escriure a ganapia.informatica@gmail.com. Adeu!